Ho tenien tot perfectament planificat i aquesta oficina era el lloc on ho posaven en pràctica. La reiteració de l'estafa va posar en alerta Caixa Girona i els Mossos, que han detingut 12 persones, entre elles el director de l'oficina, que ha quedat en llibertat sense fiança, però amb càrrecs. Presumptament està implicat el director de l'oficina, ja que va concedir amb aquestes mateixes persones un total de 18 operacions presumptament sospitoses. L'estafa és d'uns 5 milions d'euros, però la xifra es podria duplicar, ja que hi podria haver altres entitats afectades. Hi ha indicis de que possiblement ho hagin realitzat a altres entitats bancàries i ara el que falta doncs, és posar-nos en contacte amb aquestes entitats, aviam si ho han detectat o no, i que ho denunciïn. L'escorcoll dels Mossos ha permès esbrinar-ne el modus operandi. Compraven una finca a preu de mercat, la Caixa els donava l'hipoteca i el mateix dia tornaven a vendre el pis per un preu molt superior. Llavors cancel·laven la primera hipoteca i la resta de diners els enviaven a un paradís fiscal. El nou crèdit es deixava sense pagar perquè el comprador resultava ser un vagabund sense diners a qui havien ensarronat.